Estic nerviós, gent, estic nerviós. Tribuneros, com esteu? Comença el vlog, tribublog, ara els diran tribublog, dels premis, de la gala dels premis. Jo ja he anat a l'apartament, ja l'he vist, està bastant xulo, ara farem house tour amb en Pol, perquè ara arriben en Pol i els dos tramoyistes en el tren a Sants, així que els estic anant a buscar a l'estació. Estic molt nerviós, si guanyem em torno boig, així que empieza el tribublog de la gala de premis. Com es deien els premis? Premis Amic 310, eso es. Vamos. Mira, en Pol no ha sortit de casa seu en la vida, eh? Mira, en Pol, no ha sortit de casa seu en la vida, eh? Mira, el que no ha sortit del seu poble en la vida. En saps o no? Agafa'l per aquí dalt, conyo! Hola! Allà m'ha passat igual, tu, no m'anava. Pol, estàs nerviós? No. No? Tu, gent. Jo sí. Off! Benvinguts. Cuidao, house tour. House tour, que en català, aviam, si som creadors de contingut en català, ho fem en català. House tour com seria en català? Us ensenyem la nostra casa. Ensenyament de parlament. Però no vols començar, però al final? Al final. Vinga, al final. Sí. Una mica del sofà, eh? I m'agrada molt la distribució del sofà aquí per mirar la tele allà, però la tele està aquí. Sí. Vale? Espectacular. Espectacular. Habitació 1. Bona habitació. I aquí hi ha una cosa, un detallet que a mi m'ha agradat molt. Sí. Bon llumeta aquí per fer una mica d'il·luminació. Aquí hi ha una altra que també m'ha agradat molt. No sé si hi ha el veí aquí, hola. Ja tenim aquí, en Pol té seqüestrat aquí el jurat dels premis, Sí, perquè si no guanyem, guanyi... malament. Aquí tenim un nano, que s'ha seqüestrat, és el tramoyista 1, i aquí tenim l'altra habitació. En Pol li agrada molt, aquí podem encendre aquest llum. Si fa d'esto, m'ha dit. Sí. Vale. Llit, lavabo, però aquesta habitació a en Pol li agradarà perquè és una mica picantona. Rotllo, tu estàs aquí al llit i tens mirall 1 i mirall 2. Mirall 1 i mirall 2. Per... I inclús pots sortir per aquí. Estàs segur d'això? No. No ho he trobat. I el millor de l'apartament, Pol, sisplau, pots fer els honors. Quina terrassa, nen. Amb una planta aquí mig. Molt bé, sembla una mica d'herba bona, no? Això. Herba bona o de la no tan bona, no? I una mica de chill out, no? Per fer una mica aquí de... Sí, potser se'n cauen 23 palomes a No, sobre. per fer una mica de terracero, no? Què es diu? No. Respecte, una mica de chill out. Sí. Què us sembla el house tour? Jo el que em sembla és que tinc una mica de gana, perquè jo encara no he dinat, són les 4 de la tarda, passades, llavors anem a buscar un cachito de pizza. Us sembla bé? Haver estudiat, vaig dir. Vinga, hi ha gent que treballa pel matí, saps? En fi. Jo també. Tu treballes per les tardes i és la tarda i no estàs treballant, així que callarem. Anem a buscar pizzas. I una caprese. Estem gordos. I te calles. Tu callao. Tu trobes normal que una ampolla de ron, perquè ja l'hem anat a comprar, valgui 18 euros? Tribuneros, estem llestos, només em falta l'americana. Mireu quin flow que posem. Bon outfit, eh? Traje blau fosc al final. Traje blau fosc, que jo crec que va ser el que més ens vau dir. Una mica així remengadet, tal, una mica de flow. I el més important, si guanyem els premis, a part de pintar-nos el pelo rosa, que la gent no se'n recorda d'això, jo crec, una mica de... a l'escenari, jo crec que caurà. Quants minuts tramoyista pel taxi? 9, 8, 7. Estem a 7 minuts. Estem a 7 minuts de que arribi el taxi i ens anem al Caixa Fòrum per anar a la gala dels premis, que ja hem vist alguns vídeos i el lloc està bastant guapo. Salmi, comença el show. No, gràcies, tarda. Extres curats. Peguin pont amb Barcelona. Millor ciutat del món, Girona. Estàs d'acord? Sí. Hola, bona tarda. Gràcies, vagi bé. Adéu. No sé on anem. No passa res. Només sé que m'acaben d'obrir una porta del taxi per aquí baix. Sí, ens han obert la porta del taxi, som gent important. A Girona som importants. I la policia mirant-me... Sí.
creadores i creadors de contingut en català que ompliu aquesta sala. Els finalistes a la categoria de millor streamer són Cimer Valenciana, López Norman 44, des del sofà Cat, Tribuneros Monteler. I el guanyador o guanyadora és López Norman 44. En Pol està decepcionat. Bueno, explorem. De dos. Teníem 1% de possibilitats, 99% de fe i no ha guanyat la... L'any que ve hi tornarem a ser. L'any que ve hi tornarem a ser. I anem a la Champions. I anem a la Champions. No hem guanyat això, però anem a la Champions. Ja està. Que soni l'himne. Ja estrellarà. Gent, hem guanyat. No! Decepció, decepció, decepció. Mira el complicat. Tenia una il·lusió jo, era 1% de possibilitats, 99% de fe. I hi ha hagut decepció. Luca, ens han puntuat molt bé el nostre outfit del Girona. Sí, o sigui que... Molt bé. Que molt bé, aviam. Molt bé, molt bé. Hem fet moltes fotos, ara les penjarem, vale? Hem fet moltes fotos, les penjarem, hem parlat amb molta gent, cuidado. I ara ve el gol, Ara ve una mica de sopar, el Barça ens l'està sopant completament. Sabem que guanya 0-1, però bueno. Bueno, igual ja van 3 a 4, però ens la pela. I força que Girona, l'any que ve tornarem i guanyarem. 100%. Correcte. I anem cap a Polo, no? Bueno, primer sopar. Primer sopar i després a Polo. Cuidado amb la cervesa, com volen. Hosti, com vola la cervesa, eh? Cervesa gratis, vapo! Què? Que barbaritat. Quin espectacle. No hem guanyat cap premi, però... Hem guanyat el premi de la nit, què vols dir? Hem guanyat el premi de la nit. Vaya nit, no, I no. del show. Però bueno, ha sigut una nit històrica, eh? Història. Història. Bueno, m'he patat un gra, espectacular, no sé si ho sabeu molt. Anem a fer el tancament del vídeo ràpid, no sé com fer-lo. Hem d'anar ara a Girona, hem de preparar el directe d'aquesta tarda. Bueno, No hem guanyat, l'any que ve guanyarem. l'any que ve guanyarem. Tornarem allà. Gràcies als premis per nominar-nos, gràcies a tots els creadors que supermajos tots, sous putos, espectacular. I ja està, i anem a dormir, tio, anem a dormir, és que jo no he dormit, anem a dormir, sisplau. Com? No has dormit? Anem a dormir. Com? Sabe coses.